És com el que... com el més o menys millor. Jo crec, des del meu punt de vista, que és com el nostre salvador. Nosaltres anem darrere d'ell perquè acabi amb el Minotaure i així poder salvar-nos nosaltres. Doncs és una mica l'heroi, no?, que ens ha de portar una solució dins aquest caos. I pues ajudar els altres a combatir contra el Minotaure.